bon dia. Què tal? Com estem? Vicent, com estem? Sí, estem. Ja coneixes molt bé el diari Jornada, ja n'hem estat parlant en algunes presentacions. Ja saps que som un projecte de base cooperativa i la idea és que a finals d'any puguem eixir. Serà un diari multiformat, estarem en digital i també en paper. I en aquesta fase el que estem fent és conèixer altres projectes de base popular que han tingut una incidència rellevant en la nostra societat. I evidentment havíem de contactar amb vosaltres. Així que el primer que et demanaria és que ens expliques què és Escola Valenciana. Bé, nosaltres, primer que res, agrair-vos la vostra atenció i comptar amb nosaltres. Sí que és veritat que és un moviment social, cívic, i no estaria bé que ho diguera jo, però sí que és així. És important, molt important a nivell de l'opinió pública, a nivell general del País Valencià. I bé, nosaltres, per entendre-ho fàcil, seríem una definició que diguem moltes vegades, som una ONG per la llengua, i aquesta ONG per la llengua està en situació de producció i sempre en marxa gràcies a moltíssima gent que ens acompanya de manera altruista i voluntària. L'objectiu d'Escola Valenciana és que nosaltres hem de fer que la llengua estigui viva. I de moment, primerament, hem actuat directament a nivell escolar, i està viva a l'escola, i l'altre seria que aquesta llengua, a més, isca al carrer i que tingui un ús. Per tant, vàrem anar consensuant dins d'Escola Valenciana una sèrie de programes o projectes que hem anat fent, com per exemple, tenim cinema en valencià, tenim la Xira per la llengua, tenim el voluntariat pel valencià, tenim el projecte de la ràdio, de Ràdio Escola Valenciana, tenim una oficina de drets lingüístics, tenim un concurs Sambori de literatura en valencià. Clar, que Escola Valenciana ja porta molts anys funcionant, vosaltres sou una federació, i ens agradaria conèixer una miqueta com van ser els inicis, a què respon el naixement de les primeres coordinadores i després la constitució de la federació. Nosaltres vam néixer arran de les primeres trobades. Les primeres trobades són de l'any 85. Clar, a veure, 85 hem de fer un poc més enrere i se n'aniríem a la llei d'ús, que és de l'any 83. Que abans de la llei d'ús ja n'hi havia unes escoles capdavanteres que són cooperatives, que van crear i que van demanar al Ministeri d'Educació el permís corresponent per a poder utilitzar la llengua pròpia en l'ensenyament. Aquest moviment social estava sorgint arreu del País Valencià en diferents comarques. Era com un esplet, com ixen les flors en la primavera. Aleshores, vàrem pensar que si tots estàvem fent la mateixa feina, per què no ens juntàvem? Aleshores, vàrem configurar la Federació Escola Valenciana. I en la llei d'ús ja donar peu a que les escoles pogueren demanar obrir ensenyament en valencià. I nosaltres el que fèrem des de l'Escola Valenciana va ser propiciar i ajudar a les escoles per a fer aquest moviment de naixement d'aquestes escoles, al mateix temps que fèiem les trobades, que les trobades són un moviment lúdic, festiu, però reivindicatiu. Reivindicatiu que en qualsevol tipus d'administració que estigui en el govern sempre li remarquem quines són les mancances que té aquest ensenyament en valencià per a tindre el moment de qualitat i d'excel·lència, per aconseguir que l'alumnat domine en igualtat de condicions i en equilibri el valencià i el castellà. A nosaltres ens agrada molt perquè sou un moviment molt transversal. Comentaves ara l'experiència de les trobades i de totes les iniciatives que feu en molts àmbits. Això ens agrada molt del vostre projecte, però també suposa que, especialment en els últims 20 anys, haureu trobat entrebancs per aquesta invisibilització que les institucions han practicat, no només contra l'Escola Valenciana, sinó contra molts altres col·lectius que treballen per la llengua. Però alhora pensem que això és molt positiu, el fet d'haver consolidat un moviment com Escola Valenciana sense haver obtingut, diguem-ne, aquestes complicitats amb les institucions durant molts anys. Crec que això s'ha de valorar. Sí, nosaltres hem dit sempre una frase que queda molt bé, bonica: el valencià no té color polític, i ens l'hem cregut nosaltres, ens l'han volgut creure nosaltres i l'hem volgut fer creure a la resta de la gent, en aquest cas als partits. La realitat és molt dura, no és així de clar com el valencià no té color polític, ja ens agradaria. Hem passat 20 anys de govern del PP que, en compte de dinamitzar el valencià, el que ha fet ha sigut frenar-lo i, si podia, retardar-lo. No ha potenciat aquestes qüestions. Hem de dir, per exemple, que les subvencions que han donat de normalització lingüística han sigut mínimes o miserables comparativament amb que és una llengua oficial.
Si parlem del País Basc o de Catalunya o de Balears, tenen una llei de normalització lingüística, nosaltres diguem llei d'igualtat, una llei de normalització lingüística que obliga a tindre una oferta mínima en aquesta llengua, en la llengua pròpia del territori. Així no està, doncs hi ha que contemplar-ho. I per aquest tema nosaltres tenim una campanya especial que es diu reivindiquem una llei d'igualtat lingüística, en la qual estem recollint signatures i que li recordarem al govern que quan puga, que estudi aquesta proposta, que és molt global i fa moltíssima tasca de que se puga arribar a que puguem viure plenament en valencià. Vicent, saps que el diari Jornada serà íntegrament en valencià, però alhora saps que la situació de la comunicació al País Valencià troba greus mancances, diguem-ne, de mitjans de comunicació que siguen en valencià, o que utilitzen almenys el valencià en part. Com veieu l'espai comunicatiu al País Valencià? Perquè és cert que anar al quiosc i trobar una capçalera en valencià realment és una tasca difícil, molt complicada. Està que, no és que siga un desert, però quasi un desert. Nosaltres valorem que n'hi hagi mitjans de comunicació, evidentment que sí, però aquesta llei d'igualtat lingüística marcaria les mínimes qüestions. Vol dir, volem una oferta de cinema en valencià, volem una oferta de mitjans de comunicació en valencià, com és el vostre, i per tant això teniu el nostre suport. Després tenim també una qüestió de que la premsa és mitjans de comunicació audiovisuals, tenim la ràdio i la televisió que està per fer, està ahí aclarint-se i esperem que aviat estigui en marxa, la necessitem. L'escola pública, l'escola no pot fer solament la normalització. Amb tot això que ens has contat i amb tota la informació que teniu vosaltres com a entitat, quin és l'horitzó per a la nostra llengua? L'horitzó és positiu sempre, però a més, més que mai. Ara estem en un decret i estem en un plurilingüisme que està potenciant-se des de la Conselleria i estem donant-li, d'alguna forma, les entitats cíviques que valorem el sí al valencià, els que som en positiu, estem valorant que és una manera de començar i de tirar endavant, perquè això no té final, s'ha de tirar endavant. I, per tant, hem de veure en futur que la llengua aquesta ha de ser, no anem a dir que superior al castellà, perquè això és impossible, no? Però sí que hem d'estar en igualtat de condicions amb el castellà i hem de poder mantenir la llengua tot el dia, a tota hora, a tot arreu, en valencià. Per últim, Vicent, els últims anys hem adquirit molts aprenentatges d'escola valenciana, de la vostra manera de funcionar, de com donar les passes, del dia a dia. Ara que naixem nosaltres, quin és, d'eixe dia a dia, què és el que ens recomanaries o ens suggeriries? Què recomanaria? Que fareu objectius, que fareu crítics i educats, però que les coses s'han de dir clares i que hem de fer que el País Valencià i els ciutadans del País Valencià tenen dret a un mitjà de comunicació com el que esteu creant, que tenen dret a que la informació arribi com toca, que no tinguem malentesos de que la notícia ha sigut capgirada perquè no sé qui ha dit no sé quantos, no. La qüestió que estiga ben objectivament, que sigueu professionals i que tingueu moltíssima sort. Perfecte. Doncs enhorabona per la tasca que feu en pro de la normalització i de la dignificació de la llengua i nosaltres, com a fills i filles de l'Escola Valenciana, doncs esperem estar en contacte amb vosaltres. Moltíssimes gràcies, Vicent. A vosaltres per contactar amb nosaltres. Gràcies, bon dia.